El 2017 han fet 2.000 primeres visites, 20.000 visites successives i 15.000 sessions d'hospital de dia. Què destacaria de l'assistència sanitària oncològica a Lleida? 6 punts. El primer, una bona cirurgia portada a terme a l'Hospital Arnau de Vilanova que permet que el malalt no hagi de desplaçar-se a Barcelona, excepte pel càncer d'esòfag que es deriva a la Vall d'Hebron. En segon lloc, la possibilitat de fer tractaments d'alta complexitat aquí a Lleida. Fem una bona selecció del malalt més idoni per rebre aquests tractaments, donar el seu alt cost i així ajudar a mantenir la sostenibilitat del sistema sanitari públic. Sols el melanoma s'ha de derivar a Barcelona. En tercer lloc, cada vegada més fem la determinació de biomarcadors, ja sigui en teixit, ja sigui en sang, per veure com és aquell tipus de tumor d'aquell pacient i posar-li el tractament més ideal per a ell. En quart lloc, la realització d'assajos clínics al nostre centre. Sí que ha hagut una davallada en els dos últims anys i per això voldria demanar ajut als hospitals de Barcelona perquè amb sinergies se puguin fer determinats tipus d'assajos aquí a l'Arnau i no calgui marxar el pacient a Barcelona. En cinquè lloc, la recerca translacional la fem de manera modesta, competim en grups molt grans i aconseguir ajudes governamentals és difícil. Ho fem de moment gràcies al mecenatge. I en sisè lloc i últim, la consolidació de la unitat de consell de càncer genètic familiar aquí a Lleida, amb dos facultatius molt qualificats i amb sinergia a la Vall d'Hebron de Barcelona. En resumen, que Lleida pugui mantenir i millorar inclús la seva assistència als seus malalts sense necessitat d'anar a Barcelona, que és una deteriora per la seva qualitat de vida i un alt cost econòmic.